Balada, tio, tinc una ressaca encara del divendres. Però, tio, com collons has de tenir ressaca el divendres si estem a puto dilluns? Mira, la setmana passada veu dir lo del clubbing up aquest i vaig pensar, hòstia, això no funciona fijo. Però després vam parlar amb els meus col·legues i vaig dir, vinga, va, anem a provar-la. Però on vas anar que et vas liar tant, tu? Doncs mira, vaig anar a Raz. Feia molt de temps que no anava, diria que des d'abans de la pandèmia. I hòstia, saps per què vaig anar a Raz? Tio, vaig anar a Raz perquè els de Clubbing Up, a l'aplicació, surten els esdeveniments que hi han per cada discoteca. Rotllo, qui punxa i aquestes coses? Sí. Llavors vam dir, hòstia, el plan de Raz està bastant fino. Llavors, el que està molt guapo és que també surt amb qui coincidiràs. Com coincidiràs? Sí, tu apretes i dius, vinga, avui vaig a Raz, ho poses dins del Clubbing Up i surt una llista de les persones de l'aplicació amb les que aniran a la discoteca. I hòstia, vam veure que un grup de col·legues anava i al final els vam trucar i vam dir, vinga, fem una mica de copes a casa vostra i anem al Raz. Tot això amb el Clubbing Up, joder, doncs està bastant de puta mare. Ara, també et dic que la ressaca de dissabte, perquè la vas patir el dissabte, et duri a dia d'avui malament, no? Sí. Jo ja realment no estic per aquests tutes, tio. Tranquil, perquè t'asseguro que aquesta hora t'ho apanya. Així que, Xavi, fotem-li ja, comencem. Take the ball, pass the ball, take the ball, pass the ball. He estat mitja vida al Barça i quan empatàvem o perdíem, això era un funeral. Tete, molestes. Desobediència cruifista, un podcast d'extrems oberts i de pressió alta. Bona tarda, bon vespre o bona nit. Recta final del novembre i això només vol dir una cosa. Que la setmana que ve haurem d'aguantar el Festival de Baltorens i de diferents mitejades per la Cerdanya que pel meu gust cotregen una mica. Canal, Instagram Stories. S'acaba el novembre, un mes mogudet, però si ara mateix em feu dir què ha estat el més important d'aquest mes, segurament diria alguna cosa de l'octubre. Nosaltres venim a tancar aquesta quarta o cinquena setmana de novembre amb la motivació i l'ambició per fer la feina ben feta, a diferència dels de Xavi. Jejeje. Clowns to the left me, jokers to the right, i aquí estic, amb dos dels habituals i amb dos convidats. Avui no toca posar la taula en format sense sopar perquè, si m'heu entès bé, he dit dos dels habituals. Com ja va anunciar al programa anterior, el Meller està de vacances. Sí, molt bon moment, i ho dic sense cap ironia. Tenim una baixa, però per sort compto una setmana més amb el Massaguer i el Lúria. Us parlo jo, Pau Balada, i no voldria començar sense abans saludar el Xavi, l'amo d'aquest meravellós estudi i qui farà que aquesta hora sigui possible. Ja us ho he avançat, avui doblet de convidants, no cal que foti gaire suspens, doncs ja ho estareu llegint el títol. Així que aupa, comencem, no sense abans testejar i posar a prova els nostres convidats d'avui. Com diria el Johan, salid i disfrutad, Marc Llibre i Carles Capella. Benvinguts al Centre d'Anàlisi Psicotecnofutbolístic de Desobediència Cruifista. L'espai on tractarem de conèixer les conductes i emocions de la persona que avui ens acompanya envers el món del futbol. Els nostres convidats d'avui es diuen Carles Capella i Marc Llibre, són els pares fundadors de La Riota i un bon dia van decidir acceptar venir de convidats a Desobediència Cruifista. Em sap greu pel Marc perquè, com ja va venir a la primera temporada de convidat, avui no passarà pel test. El Carles sí que tindrà el plaer i ell es presenta de la següent manera. 32 anys, un fill i quarta generació de Carles Capella. Politòleg que ja no creu en la política i es dedica a vendre coses. Més de Messi que del Barça i del Club Esportiu Europa. Si no fos per la meva parella no faria La Riota. Male Liber i fan de Bruce Springsteen, encara que alguns en facin broma. Comença el test. Quin és el teu primer record relacionat amb el Barça? El gol de Ronaldo contra el Paris Saint-Germain a la Recopa del 97. Val. Amb Pot ser que fos blava verda. l'únic títol que va guanyar, pot ser? Va ser l'únic títol que va guanyar, molt probablement. A més és on es va fundar la cançó Au revoir Paris Saint-Germain, que els hi vam cantar el dia del 6-1. Carles, dius que ets més de Messi que del Barça. Dels èxits del Barça des del 2008 fins al dia de la marxa de Leo Messi, quin tant % creus que és gràcies a ell? Un 70. Quants pèls del cap et deixaries arrencar 1 a 1 per tal que Messi torni cedit al Barça durant 6 mesos i guanyi la 6a Wembley amb un gol de xilena a l'últim minut contra el Real Madrid? Tots. Et ve un dia Leo Messi i et diu: che,
Carles, me gustaría que te pasearas por Rambla Cataluña caminando y ladrando como un Golden Retriever. ¿Acceptes? Sí. Carles, Que humillant, eh? No, però jo t'acompanyaria amb la corretja o pots passejar amb mi. Crec que serien molts Golden Terriers. Sí. Carles, que desaparegui el Sant Andreu per suspensió de pagaments o que desaparegui l'Espanyol per suspensió de pagaments? No, que desaparegui l'Espanyol, el Sant Andreu és un bon equip també. Vols mantenir la rivalitat? Sí, és molt sana. Val. Futbol de barri. Quan et pregunten i per què vas estudiar Ciències Polítiques, tu què respons? Perquè no vaig entrar a la primera opció. És exactament el que responc jo, que era periodisme. La meva era INEF. Ah, val. Sí, Bueno. però les dues m'agradaven i la primera no va poder ser. Vaig passar les proves físiques, però no les d'estudiar. Les psicotècniques. En quin moment vas deixar de creure en la política? Pues, des de fa bastants anys ja, des de fa 4 o 5 anyets. A partir de les sentències de l'1 d'octubre? I ja no només amb això, des de les sentències de l'1 d'octubre i des de que Espanya està governada des del poder judicial, entre altres coses. Que tècnic, eh? Es nota que estudiat ciències polítiques. No sé de què parleu. Les dues torres o Walls i Matilda? Les dues torres. Grande. Hòstia, perdona, pensant a dir les dues torres o la comunitat de l'Anillo. Parlant de les torres bessones. No, Jo també anava a dir. De fet, jo creia que en algun moment del videoclip o de la Com a cançó Amèrica, tio. faria alguna picada d'ullet, perquè al final és una mica pretensiós per part de A la Guillem pel·lícula, Gisbert. no? Sí, què he dit? A la pel·lícula, perdó. Clar, no, de picar l'ullet. Sí, les dues torres del no a Senyor dels Charlie Hebdo. Anells. Alguna rima amb Saruman o No, alguna cosa, però en el moment en el qual agafes el mateix títol, collons, ets Guillem Gisbert i després hi ha un projecte cinematogràfic universal. El Carles no ha vist El Senyor dels Anells, ja us ho aviso. No, sí, la vaig acabar Ah, sí? de veure. La vas acabar? És cartó pedra, és cartó pedra avui en dia. No tens ni puta idea. No, tens ni no, puta idea. m'agrada. Vinga, va, tirem endavant. Per què, si no fos per la teva parella, no faries la riota? Home, perquè m'aguanta moltes hores. M'aguanta moltes hores de... Estàs parlant del Marc? No, amb el Marc som un altre tipus de parella. Sí. Però lògicament, com que tinc un nen petit, etc, doncs la riota ens treu més temps del que voldríem que ens traiés i doncs tinc un bon recolzament a casa. I per últim, el millor convidat o el que t'ha fet més il·lusió de tenir a la riota? El millor convidat o el que m'ha fet més il·lusió? Hòstia, bona pregunta. Quin et ve al cap, si no? Aviam, és una obvietat dir que quan vam començar, que ens vinguessin molt ràpidament els de la Sotana va ser molt xulo, perquè són els que ens van obrir una mica el camí a tots. Si excluïm els 4 sotaneros, quin convidat em va agradar moltíssim? Home, a mi em va fer especial il·lusió, per exemple, un Marc Giró de la vida, per exemple. És difícil, triar un. A mi gens, Margino. No em va fer il·lusió. No em va deixar parlar ni un minut. Clar, aquest és el tema, que al final ell és el protagonista, però ja ho sabíeu abans de començar a gravar, ja no? És a dir, és molt difícil classificar-ho perquè com que portem gent tan variopinta, no sé què dir, hòstia, és que m'han vingut tot periodistes d'un cert caire, també, quan va venir, el Pepe Colubí ens va fer molta il·lusió, quan va venir el Toni Clapés, quan va venir... Però el Marc Giró, era una figura que jo l'havia vist molt per la tele quan era petit i em va fer bastanta gràcia com a més va arribar amb el paraigües un dia així plovent, va estar bastant bé. Un perfil peculiar, Sí, si més no. sí, una bèstia. Doncs per part meva ha acabat el test. Doncs acabem el temps, així que ara... El temps, exacte. He dit el temps? El temps, ha acabat el temps. Doncs no, per sort no acaba el temps, però acaba el test, Pues vinga, desapareix pa casa. la música, ens quedem amb silenci i fora de testos, que ara ja sí, 2 de 2 amb el test, podem donar la benvinguda. Benvingut Marc, començo ara per tu. Gràcies. Benvingut Carles, què tal? Com Bona esteu? tarda. Molt bé, molt content d'estar aquí. No acostumo a compartir taula amb algú que és més de Messi que del Barça. No m'he trobat... Tu t'has trobat amb gent d'aquest perfil? Han anat caient en aquests últims anys, perquè com que va haver-hi una campanya de desprestigi a Messi Tu ho has dit, bastant en tinc gran aquí a Messi, Barcelona, sí. van anar caient. Però home, jo crec que sí que fa, no ho sé, és que el temps passa molt ràpid, fa 3-4 anys jo crec que sí que hi havia molta gent més de Messi que del Barça. Ara ja no tanta. Molt d'oportunista, també, amb Vam el tenir fa Mundial. poc algú aquí Qui? que ens Sí, va donar una que ara no- repassada. Si et va fotre una Hòstia, follada, sí! tio. Em va posar a lloc. El Germangol. El Sergi Armengol, Sí. El Sergi. un xavalet dels desconvocats, va venir aquí i li va ensenyar al Lúria el que era Messi. I el Sí, Lúria era el... una bèstia. Al final és un noi més jove que nosaltres, que no ha vist a Messi als seus inicis, potser era molt petit, i al tio li preguntes debut amb la selecció argentina i et diu el partit. I els gallumos que portava gairebé, Total, en sèrio. sí. És bastant... És guapo, gros. no?
Messi o ell? Sí, sí. El Mulet. De fet, els desconvocats són així una mica fuckers, no? Són guapots. Sí. Bueno, nosaltres també, però... Sí, el mateix. 3 de 4. 10 minuts i ja comencem. Jo s'arregla la barba. Sí. Es cuida molt. Però ara està pujant com una fornada de podcasters que són com guapetes i a mi això no m'agrada gens. Un moment, el Marc Giró va parlar molt bé de tu, del teu cabell, tota la pesca, ja que parles d'ell. A veure, tinc molts defectes, però el cabell és algo que, bueno, que em surt sobrat, i que no dona indicis de preocupació. El Marc Giró estava loquíssim amb el Covid, tio. Estava El vostre loco. programa. No, Estàvem ja tots en una època on, vinga, va, ja no hi ha mascaretes. El pavo dient-vos pràcticament que ni el toquéssiu. És que hi ha la teoria que ell sabia alguna més. Sí, jo crec que ell era el paciente zero. Vale. A més, és molt bo perquè ens va dir que havia estat a punt de morir, però doncs vam començar com a escarbar per dir, bueno, fins a quin punt la preocupació... Tu has explicat lo del paraigües i de què va. Li aguantava jo, el paraigües. Sí, exacte. Com? Que jo li aguantava el paraigües mentre plovia. Clar, el vaig anar a buscar al pàrquing i doncs vam fer una mica de MotoGP. Això no és broma. La imatge de MotoGP, sí senyor. Sí, era una... Però et va donar el paraigües o el vas agafar tu? No, va ser una mica una cosa mútua. Vale, ho vas veure, vas tenir mútua. la sensibilitat de dir necessita aquest gest per part meva. Exacte, però la veritat és que sí, tal qual. Vas fer d'hostesa, tio. Exacte, hòstia, vull dir, i a molta honra. Molt bé. Mare de Déu. L'Uriel, com estàs, tio? No t'he preguntat encara. Bé, estic bé, amb ganes de vacances de Nadal i de ponts. Tens vacances, eh? Enhorabona la teva, jo ho he de veure. Massaguer, com estàs tu, guapo? Doncs bastant bé. Perdoneu, té el Meller, Jo no havia conegut mai un tio el 27 de novembre fent vacances. Això és de ric. On ha anat? Només pot anar Vols saber el lloc? Sí, m'agradaria. Filipines, o sigui, de vacances al novembre a Filipines, estudiant de SADE... Fa calor allà, no, ara? Sí, no? No ho sé. No ho sé, és veritat. No No tinc ni puta Hi ha idea. un perfil de persona que no em cau gaire bé, em fa una mica de ràbia, que és el perfil de persona que sempre que té vacances va a països asiàtics, tio. Està bastant de moda, això? Però hi ha gent que repeteixen, la gent repeteix. Bueno, van a Cuba, uns fan Bali i després van Filipines i després fan Malàsies i coses d'aquestes. Sobrevalorat, no? Bona casa, el Meller. Sí, no té calés. Tot això estem gravant aquí. Tot bé. Doncs ja que estàs tot bé i que hem agafat aire després del test, jo m'he quedat bastant més tranquil, sabent que esteu bé i que hem fet el test. Anem a veure què ens ha de dir avui qui en sap massa. Vinga, va, Álvaro, comencem. El millor de la setmana. S'acaba per fi la Fórmula 1. Jo he de reconèixer Ja no que me a principi jodas. d'any vaig intentar-ho, però he acabat fins als collons de veure totes les setmanes la mateixa cursa i aguantar la gent cada dia més esquizofrènica amb Fernando Alonso. Gràcies. Mentida. El pitjor de la setmana és... Que un xaval tan burro com Garnacho hagi marcat el millor gol de xilena dels últims anys. Xicharro. Aquest gol... Va ser Wayne Rooney contra el City, tio. Més, jo crec, ja en parlarem. Aquest gol el legitima a creure's una estrella durant els propers anys i això és una merda, ja que és un Cristiano Ronaldo wannabe. El tuit de la setmana és... El tuit de la setmana és un fil de @maxstef, amb 2 Hs, per si el voleu veure, on posa vídeos de jugadors reconeixent que Leo Messi és el seu gran ídol. Si no l'heu vist, busqueu-lo perquè alguns jugadors us poden sorprendre. Surt el Mengol al final del film, han dit. En sèrio? Sí, em toca buscar-lo perquè no sé de què em parles. Així que anem al pallasso de la setmana. El Xocas. Crec que no li havia donat aquest títol encara i mira que fa mèrit sovint. Aquest cop per dir que el català el parlem només entre catalans i que no el fem servir en esdeveniments, ja que si no, no se'ns entén. Jo des d'aquí li dic que se'n vagi a la merda molt fort. Així m'agrada. I l'MVP de la setmana? Guillem Gisbert, per treure 2 cançons que tindran a tots els modernets de Barcelona amb tema per les cites durant un mes i per anunciar que Manel tornarà més aviat que tard. Bravo, sí senyor. Doncs fet el repàs inicial, seguim amb la tertúlia. Normalment sempre faig la pregunta de si em voleu comentar alguna cosa d'aquests punts que ens has portat, però és que és obligada la situació perquè jo ho tinc apuntat al guió. Anem-hi al tema del Xocas. Perfecte, no, per si la gent no sap de què estem parlant, a la gala dels Premis Onda, Gerard Romero, part del seu discurs, havent rebut el premi com a millor programa d'entreteniment, va ser en català, a Barcelona, al Liceu, a Kingsley, Cosmos, Catalunya. Vull dir, crec que tot dit, doncs el Xocas reacciona al seu streaming una mica com amb un to no de, ai, no l'entenc, vaig a veure què diu. Una mica agressiu. Quina opinió... Mira, Marc Llibre, jo que tu ho has celebrat. Sí, no. Pots dir quina opinió et mereix el que va fer el Xocas escoltant aquest discurs? Jo ja fa temps... O sigui, a mi no el tema dels streamers em té fins als collons. Vull dir, o sigui, no salves ni un, eh? Ni un, o sigui, ja a ningú. Jo ja em vull fer streamer i vull que em recolzeu per algun dia ser tan famós que em convidin a la velada
contra el Xocas i ser Rebentar-li la primera víctima que s'ha vist en directe. El pic de 2 milions i Marc Llibre ha matat a una persona allà i que se m'emportin amb les manilles, és que me la pela. I jo, així, a l'error del dia. Tots els anys plens de Hòstia, panys tio, als carrers no hi ha de persona més hostiable al món que el Xocas. O sigui, tu vols fer streamer per pagar el Xocas, no per l'èxit, No, no a pels mi me la diners, pela, no o pel sigui, català. no vull ni els diners, jo vull que Vale. li vayan digui, tu vas a la velada amb el Xocas. És més, que amb un braç. Buah, tio, és odiós. M'ho estic imaginant en part, És lamentable, tio. Agafant-lo de la coleta, capullo! A part, jo ho pensava i és molt més greu que per exemple, un tarambana d'aquests de Vox digui que Catalunya és una mierda i el català... És que, perquè exacte. al final això ja ho sabem, però que un tio, hòstia, el segueix moltíssima gent... No sé d'on és el Xocas. És que és gallec. És gallec. No, però al final És veritat, tens raó. ell hauria de tenir la sensibilitat de compartir una llengua minoritària com és el Exacte. gallec. No la deu ni Com parlar. no tens... Exacte. Clar, però si vens d'allà et sents gallec, perquè alguna vegada ell ha dit que se sent de la seva terra i tal, com no tens l'empatia de veure que el Gerard És un Romero al final... farlopero de Manuel. Aquesta és la meva Conegut, conclusió. a més, o sigui, el tio... A mi el que em sembla una barbaritat és que, o sigui, que no tingui la decència de després dir, bueno, mira, vaig dir això, m'he passat, bla... És que si no, després ha sortit traient pit d'haver dit això. O sigui, ha sortit dient... És el seu tarannà. Hi ha una cosa pitjor i és que Gerard Romero, que és la víctima i és català, ha dit ja hablaré con él en privado, no, tio, tu has d'agafar i Gerard Piqué i aquell que no té veu, El Querol. el Carol, aquests haurien de dir alguna cosa, tio. Sí, totalment Però d'acord. al Sí, final... perquè, més- per exemple, el Gerard Romero li va fotre molta canya fent també molt viral aquelles declaracions contra el Juanma Castaño, Sí. que va ser una mica de... Hòstia, va estar bastant bé. Hòstia, doncs treu una mica el mateix orgull... Sí, però no li contra interessa aquest- perquè perden Bueno, perquè visualitzacions és i business, perquè és business. el Xocas dintre d'un any tindrà un equip a la Kings League. Bueno, li han ofert, diu, i va dir que no, bla, bla, bla. Bueno, El sé, tindrà, però el tindrà. El tindrà. I això pues, és un peix que es mossega la cua i aquí tots volen xupar del frasco i ho A saben. mi el Xocas és un tio que em bruteja. Sí, Hòstia, bruteja molt, A mi eh? bruteja. A mi les persones que brutegen, siguin de la ideologia que siguin, em Fora. molesten. Llavors, si a sobre es barreja el bruteig amb el seu discurs... De Hitler el que et molestava era... No, és que precisament Hitler no brutejava, ara tirava. Hitler era un tio pulcre... El bigoti estava ben retallat. Hitler era pulcre, vagà, era un tio bastant Vagà, cuidadós amb els detalls. En canvi, aquest tio bruteja molt, amb aquests cabells tirats enrere... Aviam. No m'agrada. D'un paio que guarda basura al congelador... Això és molt fort, vull dir, no em puc esperar absolutament res M'he enterat avui, En sèrio? Sí, perquè jo he fet un això. tuit que Vale. molta gent m'ha recolzat i una ha ficat a sobre guarda la basura al congelador i he dit, hòstia, No ho sabia jo. quins són aquests seguidors que tinc? És una barbaritat. Objectiu? Doncs Perquè diu que que... així no l'ha de baixar tan sovint. Clar. Està molt Diu que, clar, com- congelador de la A saber- perquè aquell deu marranejar. A saber que deu tenir congelat Xocas en el seu Sí, congelador, sí, eh? Jeffrey Algun Dahmer, cosí llunyà. No, i molt de Kleenex. Molt de Kleenex. No cal congelar res, al final. No, alguna cosa més sobre aquests ésser? Ja està, que és idiota i punt. No, i que el que deies de Gerard Romero, al final, tant com Piqué i Sí. Carol, al final el que els hi passa és que veuen que la pela és la pela i no els surt a compte opinar, és que sempre és el mateix. I que el Piqué, tio, sempre va abanderat de ser un tio que no té filtres i tal, i jo l'últim cop que he vist que es mulli és el dia que li va dir L'1 cono d'octubre. a l'Arbeola. I l'1 d'octubre, Sí, i ja està. Es mulla poquíssim, tio. Es mulla Sí, poquíssim. Des de que estan al mundillo business, el tio no es mulla, que jo al final ho entenc, És una empresa, o sigui, els influencers aquests són una empresa. Clar. I jo entenc que a Coca-Cola li suda la polla que consumeixi Coca-Cola mentre que consumeixi Coca-Cola. Però bueno, I després el Piqué té una cosa i és per això que... estem als podcasts de merda, com Exacte. com Com vosaltres i vosaltres. nosaltres, Sí, sí. per dir El Piqué té aquestes una coses. característica, a més, que és un bon orador. És un tio que quan parla bé. I doncs aquesta gent sempre té un punt d'avantatge respecte als que no parlen bé, per tenir una ambigüitat més concisa. És a dir, hi ha gent que es pot quedar contenta amb unes accions de Gerard Piqué sent concís, en canvi d'un altre segurament no li permetrien. L'altre dia RAC1 va estar molt també molt gris amb molts Sí, temes. però jo crec que va tenir alguna no es mulla. relliscada, Sí, per Collons, això, va per tenir això. relliscada. Va tenir alguna relliscada que al final la relliscada fa veure Amb la- com realment amb el Rubiales. penses. Amb el Rubiales. Amb el tema de Rubiales. Bueno, relliscar. Bueno, perquè al final l'ambigüitat en molts temes... Et porta cap al que realment No, ets. perquè hi ha coses que no hi ha gris. Al mig. Exacte. T'has de posicionar, sí, sí. Exacte, però precisament rellisca, o sigui, quan rellisca és per no posicionar-se davant d'una cosa que t'has de posicionar claríssimament. Sí. Amb lo de Rubiales, i més
per tot, però amb lo de Rubiales t'has de posicionar, sent Piqué, sent qui ets, tenint el passat que tens. Sí, el problema és que Rubiales segurament té àudios de Piqué, que És el tema. que hauries de cul. És com, i al mateix cas està Luis Enrique, per exemple. Luis Enrique, Rubiales li va fer molts favors personals. I doncs quan li van preguntar l'altre dia a la roda de premsa del PSG, literalment va dir que ell no parlava d'aquests temes perquè hi ha coses pendents. Quan és un altre banderat del mullar-se. Exacte. Però perquè la conclusió és que quan hi ha interessos no et mulles. Si ja... fos un altre que no fos Rubiales, si fos Tebas, que hagués comès aquest abús, doncs segurament sí que el criticaria, però quan hi ha molts calés en joc, és com el que dèiem amb el Gerard Romero. Bon tuitaire, Tebas, el jugador. Tot acaba anant cap al mateix lloc, que és els diners. El tema també és que Piqué, jo ja estic com una mica tampoc fora de la broma antimadridista, a mi ja no em puja el xuflet. Aquí encara. Hem acceptat, no?, que hi ha antimadridistes i anti-Barça, i vull que sigui així. Les declaracions de la 14a no la recordarà ningú de l'altre i tal. A mi ja com a culer tampoc em desperten aquell fervor de dir que gran Piqué, que ben dit, tal. A mi m'és igual ja. Piqué és el primer que parla de tu a tu al Real Madrid traient orgull per part del Barça. Sempre havíem estat un pèl acomplexat. Johan Cruyff també. Sí, però és el primer jugador català desacomplexat. Estic d'acord, però quan veus que alhora prima els negocis per sobre de moltes altres coses, et demostra que el dia quan sigui president, el dia que vulguis escoltar-ho et farà un capote a favor teu, però després sí que el s'anirà a fer florentinades també, llavors no ho sé. Has fet un tema bastant sensible, almenys per mi, jo és algú amb el que penso... Tu ets sensible, oi? Com el Ferran Torres. Ja fas cas. Sí, jo soc molt sensible, però has fet un tema sensible del qual jo penso cada nit abans d'anar a dormir, i és Piqué president, ràpidament, els que esteu aquí a la taula, sí o no, Massaguer? Cada dia menys. Val, llibre, no? Carles? Sí. Lúria? Pre-Kings League no, post-Kings League... No, al revés, pre-Kings League sí, vale, post-Kings League no. Anava a dir, com? Això mateix. Jo sí. Home, si m'haguessis donat opcions, segurament no hagués sigut la número 1, però clar, és que hi ha un desert, Jo no deixo... Anem caminant pel desert, nois. Víctor Font. Jo no deixo cada dia menys, però és que perquè no veig... O sigui, hi ha encara un atisbo de sí, perquè és que... Qui? Si no, qui els propers anys? Sí, és el que diu el perquè Pep Guardiola no serà president mai a la vida. No us embruteu la boca amb el nom de Pep, No el vulgueu tornar a ficar aquí. Ja li vau fer una puta carta, que no ens fa cas, tio, que li sudem la polla, tio. És que l'hem de deixar. A part és la típica nòvia guapa que si passes d'ella igual t'escriu, però com vagis darrere no t'escriuran la puta vida. I sempre li va millor que amb tu. Exacte. Però perquè tu ets una merda, tio. Conformem-nos en veure algun dia el palco celebrar gols del Barça, no? Amb el túnel de Messi, que s'ha posat les mans al cap. Exacte. Igual se'n va a la presó, perquè el vinculen amb el tsunami democràtic. Seria un plot twist bastant divertit. I a segona divisió. Cosa que ha dit que si el baixen ell no se'n va. I ja que parlem de futbol... I que bonica és la segona divisió anglesa. Sí, de Championship. La Championship és dura. 42 partits per temporada. És la lliga... És la quarta lliga més important d'Europa a nivell d'influència i de visites. I de calés crec que també. O sigui, paguen bastant millor que moltes de primer nivell. O sigui, jo crec que equips de la lliga francesa cobren bastant menys que varios de segona anglesa. Però ja que anem amb el futbol, anem al temari que ens ocupa, anem a lo nostre. Primer partit post-aturada de seleccions per de Xavi. Empat a 1 a Vallecas, gol en pròpia porteria per posar l'empat en un partit fos, per dir-ho de la manera més fina possible que m'ha vingut al cap. O sigui, imagina't. Portem arrossegant aquest drama doncs des de fot unes quantes setmanes. Podem dir que hem recuperat els efectius que tanta falta ens feien. El Robert, Frenkie i Pedri. Pedri, De Jong i el Robert, tots tres titulars, però seguim donant la versió més dolenta que recordo d'aquests últims mesos. Per què no estem notant aquesta tornada dels jugadors que són clau? Ojo, que avui he vist un passillo un altre Robert, que es diu Sergi de nom. Ah, sí. Com? Celebraven la seva tornada a l'equip, a la dinàmica. Sergi Roberto, mare meva. I signant samarretes pels nens d'Israel, Ah, sí? Bueno, clar, perquè la seva dona és qui? Sí. És que tu pensa que el president de Catalunya ara mateix és aragonès. El grup més escoltat, els tiets i el capità del Barça és Sergi Roberto, tio. Algun dia vindran de convidats a la Riota els tiets o no? No crec que vulguin. No crec perquè jo porto... Porta una creuada. Ho heu intentat? Sí, havíem parlat. Jo de fet tinc una foto amb ells a la festa de Castellbisbal i jo crec que hi ha bon rotllo. Bé. Responent a la teva superpregunta futbolística. Notem la tornada dels efectius o no la notem? Crec que l'excusa ara està en que Pedri i De Jong no tenen rodatge, però és que sempre hi ha alguna. És que sempre estem amb la mateixa. Sempre. Ara falta Gavi, també. Al final és que
l'estructura no funciona. I Pedri està tocant, no? Ara una altra vegada. Ah, sí? Botis. No, t'has menjat una fake No, no, news. T'has menjat vale. arroba gol de Paulinho amb patates. Han estat uns fans, és de- Javi Miguel o què? Era de l'agost de l'any d'aquest any o de l'any passat. Sí, és del 24 d'agost. Aviam, però una cosa, perdó, el paio aquest porta 2 mesos i mig sense... Bé, els dos paios aquests porten 2 mesos i mig sense jugar, tot, els hi peixet, no? Li van donar l'MVP a Frenkie de Jong, Jo només dic això. O també li donen a No sé. Isco a cada partit Ja. i només la trepitja i la passa enrere. És molt maco de veure'l jugar. Sí, exacte. Sí, És tronc vistós. inferior, tinc un tronc inferior molt Desenvolupat, per En dir-ho de definitiva, forma eufemística. que la cosa, vull dir, rodatge, tu et quedes amb el rodatge, Sí, no, l'excusa ara No. està en que falta que Pedri i De Jong, que són les peces angulars d'aquest Barça, això és el que ens diran els que en saben d'això, els hi falta agafar el ritme de competició i així fins que anem a l'Europa League. Però vull dir, anant a la pregunta de què ha estat el millor o el pitjor d'aquest partit, ho teniu clar, si no jo dono com tips que altres setmanes han anat sonant. Per Jo tinc el millor. Digues el millor. Per El tu. millor és no haver-lo vist, per mi. Més un. Tampoc l'heu vist, dos... Més dos. De fet, estàvem jugant els dos a una patxangueta a la Lliga Local de Molins de Rei i ens va pillar just Però va guanyar o no? Sí, no, bueno, els dos. sí. Juguem en equips diferents. Som La rivals. truqueu, em consta? Ell molt més que jo. Bueno, en general, som un. Hi ha Gudinain, no, també? L'Àlex Va i fer el les Carles són els Amèriques. bons i jo sóc un jugador, com diuen, de comunió, sóc jugador 6. Marques un escuder necessari. Sempre no fallo necessari. passes. Vale. Joder, ja L'Oriol Romeu de la pretemporada. Parlant d'Oriol Romeu, és que Sí. m'encanta perquè sembla que m'hagis vist el guió i no el comparteixo, fora conyes, no el comparteixo. Està bé això de no. Es deia no, que Oriol Romeu jugava malament perquè no hi havia Frenkie de Jong al costat. És que... Aquest cap de setmana no ha passat. Juga malament perquè no té nivell. No, perquè està en rescisió cerebral, algú així he llegit jo que ha dit David Bernabéu. Ah, sí? Ha Ha dit donat un això? titular que diu no, ara està David Bernabéu? Ja en parlarem, Ojo amb el David Bernabéu, època gloriosa de Deportes 4, tot s'ha de dir. Sí, però el cartó en ploma de Guardiola Hòstia, jo va ser molt fort, va ser gravíssim. Va ser bravíssim. Oh, hòstia, és veritat. Va fer un... Sí, sí. Un I anava el que preguntant- teniu vosaltres aquí del Cristiano, Cristiano, doncs ho va fer en Pep Guardiola. I anava preguntant a la I gent. anava pel sí. carrer, però ell pensava que era Guardiola de veritat. O sigui, Vale, vale. I Sí, tenia sí, unes sí. bauetes al cap que li deien que Pep havia vingut a això, a acompanyar-lo. Vale. A la taula. Jo he de dir que compro això del millor, el millor no haver-lo vist, i el pitjor està clar, no cal aquí reflexionar gaire, i per si fos poc, Xavi a la roda de premsa ha fet un discurs una mica victimista, no? I de tots els problemes pels que passa el primer equip actualment, quin tant per cent li doneu quin tant per cent d'aquests problemes són culpa o responsabilitat de Xavi? Algú que ho tingui claríssim? Digues, Jo ho tinc Carles. clar, però el Carles. No, home. No, jo crec que amb el Marc compartim bastant la visió. O sigui, Xavi té una plantilla que està per sobre de les possibilitats del que el Barça es mereix ara mateix, penso, econòmicament parlant i tal com està el club. Punt positiu pel president. Punt positiu per una direcció esportiva que a cop de polla I la Masia. ha anat aconseguint amb una Masia que, a més, el B està on fire, amb jugadors que... amb el Covarsí, el Pau Víctor, amb jugadors que ens donaran molt, però jo crec que el cos tècnic, que són unes 75 persones, començant per Familiars de Xavi. i Arbre genològic. I amics, un dels problemes de la renovació de Xavi Hernández, que crec que l'han tancat fa poc, va ser assegurar al tanto aquestes 75 persones, perquè hi havia gent del club que estava en contra. Crec que Xavi no està transmetent la idea, és a dir, els jugadors no saben ben bé que... No pot ser que equips... Ja no trencaré el tòpic del Girona, no pot ser que les palmes del García Pimienta tingui més clar l'estil de joc que juga. Shakhtar Donetsk. Per això, o sigui, Tingui més és que- clar a l'estil de joc del Barça. I després, és a dir, no pot ser que es compleixin factors com el Gundogan vindrà a retirar-se. És que tot el que pensàvem s'està complint fil per randa, i jo crec que l'entrenador aquí té un punt important de decisió. I a part té una responsabilitat més, i és que el culer per primera vegada havia acceptat la situació que hi havia, i ha sigut el Xavi el que des del primer minut ha volgut ser més papista que el papa, i jo l'he escoltat dir coses com que el que juga Mourinho i el Xolo és l'antifutbol, i guanyar una puta lliga amb la majoria de resultats 1-0, i que el millor jugador que tenies era Araujo, que era punt d'honor perquè tècnicament és dolentíssim Ronald Araujo. Totalment. Mourinho és el meu I, club, hòstia, és una vergonya. A la roda tio. de premsa, sí. I després cada setmana hi ha una puta excusa diferent. I ahir va dir no hi ha excuses mentre ficava una excusa. És És, una és cosa. acollonant. Però sí. perquè està molt preocupat pel que pensen els altres també. Ell és conscient de la situació i de l'entorn Barça
i sempre està a les expectatives del que comenten. L'altre dia, quan diu que l'entorn afecta els jugadors, no, l'entorn t'afecta a tu, i per això ho comuniques a la roda de premsa. Ara ell sap que la gent té el punt de mira l'excusa de Xavi a roda de premsa, i ell ja s'està fent el discurs, el metadiscurs. El metadiscurs, està completament embogint. Jo crec que el Xavi està fent una cosa malament, i li deia ahir al Marc, fent el vermut, i és que està volent blindar els jugadors, vale? Una mica fent-se com l'heroi de que no... El Xavi, o sigui, els que hem estat dintre un vestidor, ja sabem que el primer que diu cada dia que entra és vosotros relajaros, que todo para mí, todo para mí. I això està molt bé al principi. Això és un tòpic. Robert Lewandowski li és igual que les crítiques li vagin al Xavi o a qui li vagin, perquè és gent que té els ous pelats. Però és un tio que jo crec que no assenyala jugadors, va molt de pare i tal, però a la plantilla jo crec que hi ha un grup de jugadors que no se'l creuen. És a dir, jo crec que altres entrenadors traurien més suc d'aquesta plantilla. Jo penso que el Gate, el Marc, no transmet... No, ho has dit tu, Carles. No transmet una idea. I ell té la idea molt clara del que vol fer. Ell té molt clar que es vol jugar a un tipus de joc molt concret, d'una manera molt concreta, guanyar els partits d'una manera, bla, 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 bla. No la transmet i no l'ha transmès mai. No vull ser oportunista. Jo, Xavi, no m'ha agradat mai. Ja com a jugador em semblava un... Compte, A mi com a jugador em semblava... No, ojo. Com a jugador, és a dir, perdona, com a jugador persona, era un tio que a les rodes de premsa... Excusa, sí, sortia a parlar de gespa. Molt mal capità. Molt mal capità. La filosofia a Barça es diu Xavi Hernández, és a dir, és dels jugadors més importants de la història del club. El terreny de joc. Però és un tio que mai em va donar vibracions d'entrenador poderós, al igual que tampoc me les dona el Sergio Busquets quan deia no, a mi m'agradaria entrenar, tampoc ho serà. Ni Puyol ni Iniesta. Ni Puyol ni Iniesta. Ni Messi. Però sabeu qui? I casualment és el més dolent. Ni Messi, sí Xavi Alonso, per exemple, que ja era un tio que quan el veies deia, hòstia, aquest tio m'agradarà quan entreni. Allò és la xavineta, Allò sí que és la xavineta també alta, tio. És que clar, ens hem equivocat. Sí, mira que l'odio. Jo no acabo d'estar tot d'acord de que els jugadors no se'l creuen, perquè al final hem de treure d'aquesta equació Robert Lewandowski i Gundogan, perquè sí que han guanyat sense Xavi, i Ter Stegen segurament també, però la resta de jugadors no saben el que és guanyar sense Xavi. Els han donat una lliga, llavors jo crec que sí que se'l creuen. Per tant, Xavi té molta part de responsabilitat sobre això. Saps què passa? Jo crec que el Gavi, el Pedri, es creien molt o s'han cregut molt al principi a Xavi, els ha vingut un tio com Robert Lewandowski que ho ha guanyat tot, que ha marcat 30 gols cada any i els ha dit, mira, aquest paio d'aquí no t'està ensenyant res, estàs involucionant. Llavors els paios han començat a dubtar i han començat a dubtar del cap d'un any i pico d'estar amb aquesta gent. També et dic que això són el Lewandowski i el Gundogan, que són els veterans i els top del nostre equip, que molta crítica, molt espamiento, molt la gent no s'enfada, però jo el Lewandowski porta 2 anys sense fer un puto control bé. I està de puta mare Castelldefels vivint amb Solecito. I que quan va arribar va dir que jugava al Barça perquè Xavi l'havia convençut pel seu projecte... Perquè veia un tio diferent... I tu, Carles, vas fer un tuit que vas obrir un... Jo l'he fitxat al Comunió, Lewandowski. Ja, és veritat. Perquè sé coses. Vas obrir un meló, un possible llit dels jugadors, que jo crec que és impossible, però sí que a mi hi ha una cosa que m'estranya molt, i és que amb els jugadors que tens només per inèrcia hi ha partits que per qualitat els hauries de guanyar. Sí, i no els treus endavant. Hi ha un punt de bloqueig mental, també. Hi ha un punt de bloqueig. O sigui, per molt que no hi hagi les idees clares, per una individualitat els hauries de guanyar. Mira el Madrid. És que és això, jo no veig els del Madrid anant a mort cada partit. És igual, et fico l'exemple, per exemple, la selecció espanyola amb el Luis Enrique, que va acabar marxant i tal, no tenia gol, no era lo vertical que necessitava ser, però tu veies els partits del Mundial i veies com l'equip feia una pressió alta, com tenien possessions del 80%. És que el Barça ni tan sols podem criticar que tenim massa la possessió o que tenim una possessió estèril. És que ja no podem criticar ni que tenim una possessió estèril, perquè és que no la tenim. No tenim el control dels partits. Però és que, i això es veu claríssim amb errors com el gol contra el segon 17. Quin vols? Perquè n'han passat 3. No, el gol del segon 17 de fa 2 setmanes. El Samu de l'Alavés. Hòstia, això és claríssim. Vull dir, què collons fotem perdent la bola al segon 6 de partit? És que no pot ser. Ara venen 3 partits a casa seguits, que com no facin 9 punts... La meva pregunta va per aquí. Fins quan té crèdit Xavi? Jo per mi ho tinc clar, Fins al final de la temporada. Sí, i encara que jo no vulgui, és que és el que hi ha. Jo crec que la situació del Barça... Aquí en entrenadors, valen diners, els entrenadors no són gratis tampoc. I més si acabes de renovar Xavi. Fer-lo fora... Jo crec que la cosa hauria de ser molt clamorosa, molt, perquè la porta decapités a Xavi quan s'ha encomanat a tot en aquest home i va dir que seguiria tot el seu mandat fins al 2025.
I a més és que crec que el Barça després de Nadals, si no té problemes de lesions, jo crec que acabarà jugant un pèl millor que ara. I tal com està el nivell de la Lliga Espanyola, etc. Hòstia, no és reeditar ni un títol, digue-li Copa del Rei, bueno, ho veuria un fracàs estrepitós. Jo crec que al Xavi li queden anys al Barça. Encara que em pesi. Em va perfecte que diguis això, perquè jo havia fet una secció de què ha de tenir en compte el futur entrenador proper del Barça el dia de la seva presentació. És una nova sintonia que ho està patant en aquest podcast, que puja sola. Hòstia! Sí, és espectacular. És bona, És brutal. I ara baixa. Me la va recomanar Guillem Armand, no em cansaré de dir-ho, la veu de Desobediència Cruifista. Vale? Em fa ràbia que no se li vegi tot. És que està fet està prefabricat. És una mica el McDonald's de la ràdio. Surten unes ulleres. Hauria de lluir més. No. Xavi, moltes gràcies per la feina. Val, doncs això, al final jo crec que Xavi s'ha obert ja el meló de la seva continuïtat. És veritat que Laporta ha fet una aposta fèrrima per ell i que fins a final de temporada molt possiblement no marxarà, però a mi em fa l'efecte que si no hi ha títols acabarà marxant. Llavors, és per això que avui us porto les bales que ja estan gastades i que el nou entrenador del Barça a la seva presentació ha de tenir en compte. Ho anem comentant sobre la marxa. En primer lloc, jo crec que ja s'ha gastat la bala del cruifisme, els holandesos i l'ADN Barça. Per què dic això? Perquè dos entrenadors com Ernesto Valverde i Ronald Koeman, com tots els altres, han sortit a presumir d'aquests valors. I està molt bé el discurs, però després implementa-ho al terreny de joc. Parla menys, demostra més. Total. Esteu d'acord amb això? Sí, a més un va dir que era una milonga. A mi és que de la bala del cruifisme em sembla una merda. De fet, vosaltres us diu desobediència cruifista i quan estava Cruyff estàveu als testicles dels vostres pares. És provocació, és provocació. Penseu que quan Xavi el van presentar, va cantar l'Ole Leo la la, Sí. I que va fer un vídeo per l'Aitana bon matí molt la pilota que va dir, què passa, maqui? Ridícul. I porta gomina, Pues això, ja no cola, perquè al final és veritat que amb Xavi i ojo, Quique Setién, vam tenir l'esperança, vam abraçar de nou el cruifisme, perquè això ens il·lusiona. Sí. Però això, tant Koeman com Valverde en el seu moment van presumir d'aquests valors, després surten i diuen que és una milonga. Llavors, aquí el nou entrenador del Barça, que vingui, jo crec que al final de temporada en tindrem un, ja no podrà presumir d'això, ja ens l'han colat. Volem José? No ho sé, però vull algú que sigui més conseqüent amb allò que predica. Però ojo que no tenim diners, És a dir, tal com fitxem jugadors gratis... No, si vindrà Márquez. Per mi Rafa Márquez és l'elegido, Sí, hombre, Rafa Márquez, quan sigui l'escollit com a entrenador del Barça, tampoc podrà ser novedós a l'hora de parlar de l'exigència física i les normes. Exigència física, Ronald Koeman, el soldado de hierro que lleva a tots els jugadors al dia, tal, la bàscula... No me la coleu perquè amb el tema del físic ja no cola. I el tema de les normes, que Xavi Hernández els va posar molt escrupolós de no, el éxito del Barça llegó a través de una plantilla que tenía multas cuando llegaba tarde de entrenamiento, tío. Si estás jugant al pedra, paper, tisora. El pica paret. El pica paret, sí. Que és molt fort, Molt heavy. Per aquí tampoc ens la cola. Bueno, que és igual, tu pots ser una figura d'autoritat, però s'acaba quan arriba Òscar Hernández. El que van expulsar l'altre dia. Semblen tranques i barranques, saps? És que és una cosa, els confong, És que la història de Xavi Òscar Hernández és boníssima per un... per gravar campeones. No, sí, no, o per un equip, o per un... Vilanova. Sí, per un equip random de segona divisió que, que dos germans, tal, però que estem al Barça. La història de superació, no, aquesta? El que van expulsar... Clar, no he vist el partit. És que però van expulsar a un membre del cos tècnic de Xavi. És el que confon amb el germà. A mi m'ha fet gràcia, tio. O sigui, m'ha riure. És que fa riure, ja. Fa riure. Està bé que ens ho estem prenent així, ja. És el que toca. Sí. De fet, a tu la primera temporada et vaig preguntar si preferies viure al Barça per la passió o per la ironia, i tu vas dir que amb la ironia et senties a gust. Sí. Jo estic molt còmode també en aquest terreny. terreny. De fet, abans pensava l'únic cop que he vingut, venia del bany del 0-4, tio. L'únic bon partit del Barça. Que vam posar a Neguets. Sí, a Neguets i tot, és veritat. Aquell dia el Madrid va jugar amb el B. Sí, bueno, i amb Luka Modric de davanter, però bueno, és igual, Aubameyang fent de Son Goku molt fortes. És que penseu que el Marc i jo, o sigui, des del 2009 fins al 2015 quedàvem cada dimecres i cada dissabte a veure el Barça de Guardiola i Messi, però era algú, te'n recordes o no? Sí, religiós. Era algú, però que, és a dir, que anul·laves plans per... No, o sigui, I ara anem a jugar una patxanga de merda per jo m'he saltat enterraments per veure el Barça de Guardiola i sense cap mena d'escrúpols. Enterraments. La meva mare. No,
Una altra cosa que el futur entrenador del Barça proper haurà de tenir en compte és que això de posar remei a les lesions ja no cola. Xavi, no sé si us recordeu, que va arribar i va dir no pot ser que hi hagin tantes lesions, i ara és una de les seves principals excuses. Però si el preparador físic que té és el seu cosí segon, que ha sigut preparador físic del Terrassa com a màxim. I després, a veure, el calendari no ajuda, però és que els jugadors del Barça, a més, són el típic perfil de jugador propens a lesionar-se. Molts d'ells. Un altre aspecte que haurà de tenir en compte és el tema de l'exigència amb el resultat. No sé si us recordeu que Xavi va arribar i va dir no ens podem permetre el fet de perdre. El Barça ha de guanyar. Ni a la porta. La porta igual. No, és veritat que Xavi va dir que l'empat no existia. I al cap d'uns mesos, no, al cap d'un any, que és pitjor, perquè al final tu pots dir, hòstia, a l'inici del projecte pots permetre certes llicències, al cap d'un any palmem 0-3 contra el Bayern, al Camp Nou, i els aplaudim. Vull dir, siguem congruents amb el discurs. Us esteu donant compte que fa molts anys? 2 anys exactes. 2 anys i mig. No, 2 anys exactes, novembre del 2021. Sí, seran 3 temporades perquè arriba a la meitat de la... Hòstia, 2 anys són molts, I no hem millorat en el joc. És que jugàvem millor amb el Pedri de la primera temporada de Xavi. És que no sé si teniu al cap un partit contra... Per Pedri, però ojo, compte, vam jugar contra l'Atlético de Madrid, que va marcar Dani Alves, que jugàvem amb Adama Traoré... Gavi de cap. Tampoc li ha anat bé a Dani Alves. Tots s'han anat a la merda. Tots s'han anat a la merda, però... Ningú que hagi anat a millor. Estava Xavi. La qüestió és, amb aquell Barça de merda, amb Dani Alves, amb 41 anys, Adama Traoré, Gavi debutant, juguem millor del que jugarem d'aquí 2 setmanes. Llavors, això, hòstia, ens ha de fer reflexionar una mica. Sí, perdó, va tenir exigència amb el resultat i surt l'altre dia dient que l'haver guanyat una lliga ara els ha fet potser relaxar-se de manera indirecta. Jo l'hagués dimitit després d'aquella roda de premsa. Totalment. És a dir, i a més diu, tienen la barriga llena per guanyar una puta Supercopa. lliga i una Supercopa. Pregunta-li tu. És acollonat. Té molt més valor pujar de guanyar la lliga que juguem al Marquilló els dissabtes que una Supercopa a Aràbia. No, és que és una merda. Que està pel Piqué i el Rubiales. Bueno, ojo, A la nostra lliga hi ha 8 equips de paraguaios que s'ho prenen en sèrio, però d'una manera bestial. Diu, és com la Conmebol. Sí, és com la Conmebol. Sí, són les eliminatòries. És a dir, aficionats matant-se. Però a mi em fa gràcia que posi l'exemple de la Supercopa quan al final tu escoltes els jugadors parlar de la Supercopa dient es el momento en el que vemos que nos lo creemos. Una cosa deia així... Ni ho era, lo de ni ho era ens vam buscar. Si allò és l'inici, què collons ha de ser que t'has omplert d'haver guanyat? I una merda, que és una Supercopa de merda, que ens fa il·lusió perquè aquesta temporada és al Madrid. Clar. De fet, aquell partit va ser el millor partit de l'era Xavi. Totalment, estic d'acord. Segurament. Ens hem omplert la panxa. És que té poca vergonya el cabron, a més. Una lliga espanyola, vull dir... I guanyant-la com la vam guanyar. La qüestió és el com es va guanyar. 14-1-0. Clar, I el millor jugador de la Girona està golejant, tio. Nosaltres quan fa que no fem 5 gols? El Girona Mar té una cara de l'Ester City. El del Betis. Sí, des del Betis. És que ojo, Avui juga a les 9. No, jo no em jugaria ni 50 euros a que pot ser el nou Leicester City. Uau. No, perquè hi ha... I saps per què no serà Leicester City? Perquè en aquesta lliga hi ha un equip que es diu Real de Madrid. Sí, que no permetria. Que té el Jude Bellingham i companyia, que juguen una altra cosa. Si no estigués al Madrid, seria l'any d'aquest... Però és que, ojo, el Madrid està a una lesió de Jude Bellingham que el Girona... S'ha lesionat Vinícius i els és igual. Sortirà un altre. Sortirà un altre. Com Liberato, tio, jugant amb l'homoplat trencat. Tio, que van jugar amb Vallejo i van eliminar el City de Guardiola a la pròrroga, tio. És que no es regeixen per la No té cap sentit. No té cap sentit, el Madrid. Oliver i Benji, quan es tocava aquí i es ficava la pantalla en negre i es veia com una clavícula trencada i feia... Joder, i el Julián Rosa amb el cor fatal i ningú el parava, dona igual. No té cap mena de sentit analitzar el Madrid, no perdem el temps en això. Guanyem-lo amb un dels últims punts que tinc per vosaltres, que és ja no cola el tema de la renovació de plantilla o el canvi de cicle, ho hem gastat. Koeman va arribar i es va carregar a Luis Suárez, després arriba Xavi i fins a cert punt es carrega a Gerard Piqué, Busquets, Jordi Alba, totes les barcades sagrades. Ara tenim tots són nous brots verds, s'ha parlat molt d'això. Per tant, per aquí ja no cola. I per últim, que a mi és el que més em va encandilar de Xavi quan va arribar al Barça, ja no tindré, o sigui, el fet de parlar en català a la roda de premsa ja no serà una cosa que ens estimuli perquè ja ho ha fet Xavi Hernández. Per tant, tots aquests ingredients ho haurà de tenir en compte el futur proper entrenador del Barça. La meva conclusió és que... No sé que era català, Xavi. Però l'ha parlat. Sí, parla, sí.
L'ha parlat, Sí, i però és més les del que han coses- fet els 4 Però anteriors. tens una proposta, ara? Clar, ara anem No a... vull noms, Projecte o no? Júlia. Jo sóc molt tòxic, jo només he vomitat la merda, però això... Vale, tinc- ja ens ens toca a anem amb el nosaltres. rotllo que dona. Sí, Sí, m'has no, fotut aquí una mantra d'opcions i no em dones qui ha de guanyar títols. però tinc una filosofia, vale. i és la de baixar les expectatives per no generar frustració i ser conseqüent amb el discurs. No venguis que hem de recuperar el model, que no ens podem permetre el fet de perdre. Sigues més conseqüent amb allò que tens. Prefereixo una mica esta és nostra realitat que no el fet de inflar el globus per després quedar-nos amb el no res, perquè és que l'únic que li demanem a Xavi quan va començar la temporada, en els primers episodis, és il·lusionar-nos o que ens vingui de gust veure'l. Sí. No ho hem tingut és mai, veritat. això. Hem jugat bé contra el Betis i contra l'Anvers, res més. I a la mateixa setmana. O sigui, hem jugat una setmana bé de 20 setmanes que portem de El Lliga. dia del Betis va ser bonic. Sí, van ser 2 setmanes bones de joc. Després, Així és. Mierda. i ha acabat. I sabeu on també vam jugar bé? A la pretemporada, que no val per res. I sabeu qui va ser el màxim golejador de la pretemporada? Ferran. Sí senyor, The Shark. The Sharky. The Shark, Ferran Torres, ha estat notícia també perquè ha anat El Jordi al podcast Wild. del Jordi Wild. Segurament no va anar ni a entrenar aquell dia. Segurament no, m'ha caigut el d'això. No, et sí, preocupis, con ja su ho- prepa, ho li diu agafo. prepa, el seu preparador físic, con mi Prepa prepa. li diuen Con tots, el prepa, li Con diu el prepa? prepa. Sí. Vale. I també ha dit que en qualsevol cas, passi el que passi, toca tancar la classificació a vuitens. Vull Aquesta dir, setmana, Sí, no? que o està sí. fet, diu que està fet. Exacte, diu que està fet. I també diu que seria l'hòstia fer-ho com a primers de grups. Aquí jo és on tinc els dubtes. Lo dicho, el tio ha anat allà al Jordi Wild. Heu escoltat l'entrevista? No, és que lo de Jordi Wild, bueno... Perfecte, no? Un altre millor que... Bueno, amb perquè- aquest és potser un no et tema. peguis, Jo- perquè millor sortiràs... Jo sí. Amb aquest surts Jo he vist escaldat. l'historieta del Pep Guardiola. No? Jo sí. Tots aquests que són tan forts després no Els pensis. ra- Tot és aigua, no? Els Això és ra- volumen, no? Les procis, les Jo procis us he de de... dir que me l'he Jo també. escoltat com a deure de dir, hòstia, està parlant aquí un home que s'ha reivindicat com a la mentalitat més dura de la plantilla. Sabeu què és el que més m'ha agradat del que ha dit? Què és? Sisplau. Aviam què dius, perquè jo també tinc La un parell de seva coses. pel·lícula preferida, tio. No, no. Oh. No sé de què parleu, jo. No superarà la Marc, del tio, Guita, del no? Guita. No, que és tant de bo torrent, sigui- torrent. Jo pensava que es 1, 2 marcaria... i 3, no? Pensava que es marcaria un Dani Huiza i diu El Senyor de los Anillos. Molt bé, Vaig dir, em vaig aixecar. Vaig dir, bravo. Brutal. Has mencionat la millor obra Molt audiovisual del planeta Terra, Ho compro. mai abans feta. Y a mí el tío también reflexiona diciendo, no, aquí mi compa me pone pelis en blanco y negro para que me entere de la historia del cine. Vaig dir, Mi compa, és que parla així. Mi compa, Casablanca. potser no va dir compa, però... No, parla així, parla així. Bueno, G de València, saps? Sí, parla així, Però parla així. És que, clar, joder, a mi em va sorprendre Va dir quina de les tres positivament. li agradava més del Senyor dels Anells? El retorno del rei. Molt bé, Bravo! I el molt Jordi Wild diu, la comunitat del anillo, perquè és la màgia. Tio, És al principi, està bé. la intro és la hòstia. Sí, la intro és l'hòstia. Però el retorno del rei... No, és especial. Sense cap mena de dubte. Vale. Mira, a mi la part que més... La part que més m'agrada el Senyor dels Anells. No, la part que més Aragorn m'agrada arriba amb de els l'entrevista... La tinc com una pel·lícula tota una. saps? No, jo no les he ni vist. Ben fet. No les he ni vist. Lamentable. Però hi ha una cosa que sí que vull dir que Ferran Torres diu a l'entrevista i és que comença a dir que s'encanta ell mateix. Comença, yo es que me encanto a mí mismo, me encanta este cambio que estoy haciendo y estoy enamorado de mí mismo. Sí, pero es bastante honesto, porque el tío diu, yo reconozco que no soy tan bueno como otros, con lo cual me tengo que esforzar más. Però aquest rotllo egocèntric és molt Rafa Mora, no? En Sí, plan, no, és molt valencià, no? Aquest tio el que ha fet és Saps s'ha que el seu referent- menjat un llibre d'autoajuda, se l'ha ficat pel cul. El del Jordi Wild. Llavors va estar 2 hores recitant frases del llibre d'autoajuda. És una cosa espectacular. Recordes quan el Rafa Mora reia? Feia el... Sí, però és que és aquest rotllo. El... Bueno, Però compte. un tete valenciano, un tete Sí, és un valenciano. tete valenciano. Pero os prometo, son 2 horas de dir, yo No estic mañana mi del tot. mejor versión, ayer soy peor que hoy, tota l'estona, el rendirse no és una opció, tota l'estona són frases però tòpiques. Ell reconeix que darrere del tauró hi ha un peixet, Sí, Diu, soc això una ho persona sensible, que al final sé de les meves vulnerabilitats, Sí. que això és una mica amb la copla en la qual jo em vaig quedar, perquè jo fins al moment em pensava que darrere d'aquesta campanya del Shark hi havia això, un Rafa Mora o un Llados de no em puc permetre el fet de fracassar perquè podrem tot. Però ell admet que en algun moment tindrà dificultats i que s'haurà d'enfrontar a elles. És l'únic que em va agradar de l'entrevista. Per la resta... Home, si es trenca els creuats o li Segons ell, o li trenquen la superarà. cama, ni mentalitat ni polla. Segons Vull dir, ell, sí. Aquest noi no és ni caixer del distop, vull dir, és un desgraciat. S'ha flipat, estic Exacte, és d'acord. El problema, Marc, és que no som una escola de rapàs, m'explico, per millorar. No estem aquí per intentar provar res. Los automatismos.
hi ha gent que juga amb la nacionalitat del Madrid i quan sent tots els 65.000 subnormals cantant «Cómo no te voy a querer», ho treu tot, ni psicologia ni hòsties, i aquí estem fent repàs de 5 a 6. Benji Garramendi, Fem això. El quadrado. Estem millorant això, a la personalitat. El Carvajal és un tio dolent, amb ganes, es posa la samarreta del Madrid i Bueno, es transforma en el maldito diablo de Tasmània. Hòstia, és que és veritat, I és una cosa espectacular de jugador. exacte. Amb Espanya... I el Jude Bellingham era bo, però no era tan bo, No, clar que no, si ha fet més gols que els últims 2 anys, Marc. Porta 11 castanyes, Clar. molt fort, Màxim golejador I de la Lliga. el Rodrigo que Millor portava... arrencada de la història del Madrid, amb 14 gols, tio. El Rodrigo portava 2 15. mesos sense jugar a futbol i ara s'ha lesionat tota la seva companyia i sembla el putíssim Pelé un altre El cop. tinc al Comunio i Estàs content, no? I m'està a punt de ficar líder. Està pujant la clàusula, per cert. Hem de fer una lliga fantasy dels podcasters de Catalunya. Tu, fem una de la Riota i Endavant. Desobediència? No, Va, endavant. vinga, vinga. És l'única a la que jugaria, però... És l'única, perquè sempre és sabotejat. Spoiler, sabeu qui guanyarà? És de cara a l'any que ve, Carles? això, Compte, eh? Vale. Això és de cara a l'any que ve. Sí, no, perquè es fa Porta a 8 l'inici, no? temporades guanyant. Ah, eh? val. És que jo llegeixo el Faro de Vigo, Collons, Sí. llegeixo Val, el tens Lezama, foros. Aquestes comptes que xiven, que has de fitxar Era el molt valor. fort, es fitxava el Iago Aspas i tenia unes molèsties, dic, com ho saps? I diu, és que avui m'he llegit O Faro de Vigo. Per això he dit que he fitxat a Robert Lewandowski perquè, No confon- Saps coses, perquè sé coses Saps dels coses, pròxims tu. 4 No confondre Ufaro do Vigo amb Ufardo do Vigo. No. No es pot No, confondre. no, Fardo. Fardo de Vigo. No, Fardo de Fardo Vigo. Si voleu, fem una lliga d'Ufardo de Vigo que també us podem guanyar. En aquesta ho passaríem millor segur. També ens guanyaria el secretari general del PP, però... No, ja. Hi ha fotos. Ja fotos. Ah, vale, està documentat, està No documentat. és presumptament, No, no? Vale, no, vale. he vist que és col·lega de l'home Barcos. Però recuperant el tema del Ferran Torres, a mi veure aquell podcast, aquesta entrevista em va fer pensar també en el paradigma que hi ha aquí a Catalunya. Vale. I és a dir, Ferran Torres, comunitat valenciana, d'acord, aquí no m'hi fico, va a un podcast de Jordi Wild, persona catalana, que no ha explotat el seu català mai a la vida. Jo pregunto, pare... No cal, eh? No li cal a ell, això està claríssim i s'ha vist amb el seu èxit, per mal que ens faci. Per vosaltres, o sigui, Marc i Carles, com a creadors i alhora consumidors de contingut, Que el panorama... de creadors. I ara me'n vaig a canviar caques. No. Quan arribi a casa m'espera un bolquer així, però- carregat de merda. Anem a dir les coses pel seu nom, perquè això és així. Això és així. Collons, t'ho agraeixo. El panorama... T'ho agraeixo, Pau. No, clar, el panorama català, com el veieu ara? El panorama català. Fatal com... De creadors de contingut. Fuà, és que si dic la meva opinió, tio... No, us perquè escolta, us cancelar. escolta molta gent. o És què? el moment. va. Ni el No. Tato. Ja t'ho dic. Ara ja ningú. Ara en aquest minut ja no... A veure, No han a mi- arribat. A mi em sap greu que hi hagin pocs podcasts que siguin valents. Que... De fet, hi ha una cosa que ja fa temps que em toca una mica els collons, que és el tema del TikTok. A mi ara m'ha tocat per Parlem cosa... del TikTok. Sí, per un tema de que els altres són uns inútils, m'ha tocat fer a mi els TikToks. Tenim boig amb el TikTok. Jo T'ha li dono tocat a tu també? recolzament I doncs estic aquí una mica amb el rotllo. I, tio, és que prostitueix el podcast, tio. És una merda. O sigui, la gent grava 1 hora i mitja d'un producte que s'ha currat unes falques i unes merdes per acabar fan 30 segons de... Bueno, és que jo què sé... Farem clip d'això, ho tinc claríssim. No, D'això- estic d'això completament tota la d'acord. raó. Vaig conèixer el Massorrer, vaig conèixer els de Xapa a la Ràdio, uns tios encantadors, Maquíssims. de puta mare. Però, hòstia, tio, a mi és que em suda la polla si t'agrada més la pizza a Casa Tarradellas de bacon o... I que al final s'està fent contingut per crear clips. És a dir, jo crec Exacte. que la filosofia de la ràdio o del podcast, des del meu punt de vista, o l'interès que hi ha és de això, que hi hagi una conversa distesa i si funciona, que duri fins a l'hora que hagi de ser. Exacte. Però ara s'està Clar, però perquè també el cervell dels joves, estic parlant com si tingués aquí 40 anys, però és així, perquè em trobo una mica en les dues tesitures, no dona per assimilar una conversa de molt de temps. I només funciona el clip, i això es veu, segurament us veu passar a vosaltres. Que... Però això generacional és culpa nostra, eh? Sí. O sigui, jo sóc conscient d'això i és I ho culpa meva que alimentem. sóc un polla vieja de l'hòstia. Però, hòstia, a mi m'agrada. Aquí us foteu unes seccions, una musiqueta, ara està sonant, no sé, una música màquina de puta mare. Però, hòstia, tio, es perd un rotllo que a mi no m'agrada. I després, això, que ningú es mulla una merda. Els que ho fan en català no es mullen massa a nivell polític ni a nivell de qualsevol cosa, i si no, directament ho fas en castellà. És que és així. Justament veníem amb el cotxe cap aquí parlant d'una mica del dia a dia i d'això, de creació de contingut i tal, i a mi hi ha una cosa que no m'agrada gens, i és que jo sóc molt amant de la ràdio, val? És a dir, la ràdio per sobre de tot, per sobre de la creació de contingut, per sobre de la televisió, inclús per sobre del podcast. O sigui, a mi m'agrada molt la ràdio en essència.
I ara mateix estem veient, és a dir, el creador de contingut crec que ha de tenir un espai que és necessari, que arriba a un cert sector de gent, però el que està passant a dia d'avui és que s'estan creuant camins i la ràdio està tirant de creadors de contingut perquè al final el que és important és no mullar-se i doncs, les La visites... xifra, tio. Per supervivència, La per xifra, supervivència. quan segurament els bons periodistes, els bons locutors radiofònics, els bons no estan tenint les oportunitats que es mereixen perquè està manant més la creació de contingut i el resultadisme que no a l'essència de la ràdio. I això és un tema, hòstia, que és complicat. Portem a Joan Maria Pou, que és Joan Maria Pou, És un top. i té el programa X visites i portem a unes creadores de contingut de puta mare, com són Camputades, que són unes noies de puta mare, però tripliquen en visites al Joan Maria Pou. I, hòstia, i penso... I es fitxa així, Som còmplices d'això, també, Sí, perquè, home, clar, i tant, no, clar, perquè tant les tu com portem. jo estem fent clips, les portem i ho fan de puta mare i són gent molt interessant perquè... Però el Joan Maria Pou té 300.000 oients al dia que juga al Barça a la Champions i hi ha gent que... Quina edat tenen? Sí, és un altre target. Però crec que es podrien combinar les És que el problema és aquest, que jo crec que intentem eliminar una cosa i l'altra i són compatibles. Clar, Totalment. És com, això va passar al fenomen Kings League, semblar que s'acaba el futbol. No, escolta'm, o sigui, la nova generació no vol veure un Getafe a l'Aves les 4, perfecte, però hi ha una generació que sí que vol. I què fem amb aquests? Els afusellem? No, s'ha de mantenir. collons, hi ha un... Es pot combinar. I estic molt d'acord amb el teu inici del discurs, que al final a mi em fa l'efecte que darrere la creació de contingut en català hi ha un bencadisme absolut. Els detallets... I de quota, hi ha un punt de quota també. I passa amb tot, i que no sembli que estic amb els detallets sempre RQR, perquè és lícit fer el que tu vulguis. Jo no ho comparteixo, perquè jo crec que a més vivim en un país on les coses estan com una puta merda, i jo, com a mínim jo, a l'espai que jo tingui, intento fer humor o el que sigui, però que hi hagi una mica de missatge, perquè crec que no vivim al país dels teletubbies. De fet, ens estan donant castanyes i si tens el mínima oportunitat de reivindicar, crec que està bé. Però, hòstia, és que només compra la Corpo, tothom només compra gent que hòstia... Quines referències més enllà... Jo, potser aquí estic molt curt de mires. La Peu Gang és millor que Detallets, perquè la Peu Gang estan venent Costo aquí al costat. Bueno, la Peu Gang és l'inici de la música urbana en català. I que perfecte Detallets, repeteixo, però hòstia, com la cultura catalana és complicada que vagi a algun lloc si les coses van així, ha d'haver una mica de tot. És complicada, però a mi m'agradaria recuperar una reflexió que va fer, de fet, en Peyu, el vostre programa, que parlava de la plataforma de 3Cat, on deia que, hosti, les generacions que estan per sobre de les nostres, és a dir, que són més grans i que potser donem per suposat que no estan tan acostumades a les noves tecnologies, si els dones un incentiu, potser sí que ho estaran. Per què no s'atreveix TV3 o 3Cat a dedicar-li només una plataforma amb tot el tipus de contingut que hi hagi? Hosti, m'ha fet recuperar les ganes de veure Lo Cartanyà sense anar més lluny, tio, que té un fotimer d'anys. Però t'estan venint ganes de recuperar refregits. Però no estem pensant en les futures generacions. Doncs no hi ha un projecte d'això. Però és que les futures generacions no volen fer això. Però sí que hi ha contingut en castellà, però és el que dius, haurem de fer streamings i coses d'aquest estil, però és difícil i per això accedim a TikTok. Doncs que la plataforma ho incentivi perquè sigui en català. I de fet el Peyu ho ha reivindicat diverses vegades. Cony, acaben de guanyar un Ondas. Ja. Sí. No fotem, vull dir... Però hi ha productes, i no ho dic ni per vosaltres, ni per nosaltres, ni per ningú, però hi ha productes underground on hi ha gent que té talent o que fot les coses bé, tio. I li està passant per davant molta penya. I ja repeteixo, jo no ho dic ni per mi ni per ningú, perquè jo soc zero egocèntric, no sóc un shark. Però, hòstia, les xifres ens han de donar igual. Estic molt d'acord amb tu, però són tentadores, tio. És que ens han de ser igual, però convidem segons la tirada que tenen, fem clips de TikTok perquè sabem... És que al final, és el que dius tu, Massaguer. Nosaltres al principi, i això ens va passar, sí que és veritat que amb l'ànsia de, hòstia, que això ho vegi algú, tiràvem d'aquí. Últimament, ja fa molt de temps que vam dir convidarem a qui ens vingui de gust que vingui. I ho passareu molt millor, segurament. És que si no, no funciona. Tu saps el frustrant que és això, portar el Pou i que igual tinguem al darrere, no sé, l'última vegada 3.000 persones entre Spotify i YouTube. Que pengis un clip que no sé si és el cas, però que ràpidament s'enfili a les 70.000 visualitzacions. Tu penses, hòstia, però estem
multiplicant exponencialment el producte en 10 segons. Sí, però no serveix de res, perquè ningú vol escoltar-te una hora. No. La gent vol aquell puto catxo de merda. Però perquè hem de lluitar ningú contra s'asseu això. i t'escolta una hora, sí, però tothom està amb el TikTok o amb els Reels. Per això estem gravant, per això Suposo- estem gravant. La captació d'atenció Bueno, està és que clar el Carles jo li he dit impossible. mil vegades, si realment hi hagués cultura a la ràdio, Totalment. aquest programa no es Gràcies. faria. Totalment, Sí, xapó. ni de puta Faig broma. la conya a cada programa precisament per això. Dic, Jo, sempre Marc, em sorprèn que estigui gravat, Al això. Marc fa perquè 6 no mesos li vaig dir, no sé com va anar, perquè lògicament estem tot el dia trencant-nos el cap de com. Li vaig dir fa 6 mesos un dia que no m'acostumen a donar prontos i vaig dir, ni s'emetrà més per YouTube ni convidarem mai més a ningú. Farem un podcast només per Spotify, iVoox, Sí, però sense convidats. però et mors Però és guai. Però lògicament en el punt on ens trobem no tenia sentit conèixer gent i mola. havies de derivar. Perquè no, si no, està bé. no estaríem aquí parlant. Evidentment, exacte. No, no. I això, joder, Sí, que no. és- Em va entrar aquella vena que després... Com a producte, com a després producte. dels 10 minuts ja m'havia assossegat, però que com a producte vaig pensar, hòstia puta, és que estàs tot el dia... No, ja et curres una cosa. intro i, hòstia, anem a veure si això lliga amb l'altre, i és després molt la gent li guai. sua la polla. I no? fora- Però, no s'hi fixa, I tens però- setmanes i vivim. És a dir, nosaltres no guanyem, vull dir, no sé vosaltres, però nosaltres no, guanyem un nosaltres puto duro d'això No, nosaltres i ho res. fem perquè ens agrada molt. I si jo, per exemple, he tingut un mes de novembre de puta merda, a nivell vital, si no em ve de gust editar un clip, perquè, saps? Sí, però si Però estàs clar, he dues de fotre un setmanes clip. l'has de fer. Però l'he de Perquè fer. Si no et despenges és com Exacte. el Twitter. Jo vaig estar ara a l'estiu vaig deixar com de fer tuits i el Carles em deia, tio, no em surts ja mai. Perquè o estàs a la puta roda o no surts allà i és una merda, tio. Sí, sí. I que després, per exemple, tu estàs tot el dia fent aquests petits clips que et treuen temps i et cremen de crear contingut bo, que és el que ha de sortir al clip, no? És un peix que es mossega la cua. Sí, i de fet, en relació a això, que al final hi ha un elefant també a l'habitació, i és que a nosaltres ens he dit algunes vegades, és sou la còpia de la sotana. Ok, però ja que ens estem queixant tant de que no hi ha contingut interessant en català, som 4 xavals que tenim les nostres feines, venim aquí a gravar per amor a l'art. Hòstia, Perquè ens ho passem de puta Ojalà mare. faci Com? la còpia de Plats Bruts demà, si està clar, bé, la mirarem. i a més, Totalment, el primer. què té de dolent tenir certes referències? És a dir, a mi em fa l'efecte també que els catalans a vegades ens posem pedres sobre el nostre propi camí, sobre el nostre propi camí. Cosa, hi ha coses que diu la sotana que jo també les deia a casa meva. Clar, i és que no han que- inventat el Vale, podcast. exacte. És a dir, Vull dir, tothom té referents. Joan Maria Pou va venir i ens explica que la forma de narrar els partits veu directament de l'escola de Joan Maria Pujal. Home, clar, de la Però I és una collons, forma molt similar de fer-ho. Si som un país on costa que surti gent que vol dir coses i tal, no, és que només la sotana. Bueno, que molt bé, si jo sóc Patreon de la sotana. I que són els referents d'això i que segurament el Totalment, nostre seran contingut... els pares. Són els nostres I és igual pares. si és que encara que sortim despullats al vídeo, mai el superarà ningú. Clar, si no i passa res. juguen una lliga a part, però Ja què està. té de dolent de que apareguin productes similars? Però és que jo Per què penso- la gent és tan... Com t'avorreixes tant de fotre el dit a la llaga quan realment és això? Qui ens està pagant per fer això? És amor a l'art. Jo penso molt en mi. Jo vaig començar... Això està bé. però jo vaig començar... Entre el mes de novembre, que em vas comprar una samarreta, tio, deus estar a la merda, però... No, però penso molt en mi, abans de conèixer tot el contingut en català. Hòstia, jo soc família castellano parlant, Que tu mires clàssica. Los Serrano. sí, hòstia, tio, jo no he consumit contingut en català fins als 18 anys. Jo m'enganxo a la sotana, m'enganxo a la Riota, fa 3-4 temporades, amb 22, i hòstia, i és quan de debò començo a consumir contingut en català. A mi m'encantaria que un dia, d'aquí 1-2 anys, trobar-me alguna persona que em digui, hòstia, jo sempre havia escoltat El Canto del Loco i havia mirat el Nil Ojeda, vaig veure Desobediència Corifista 2 o 3 cops i des d'aleshores consumeixo més contingut en català. És que és això, tio. I és que totalment és això. de la sotana a la Ja és Riota buit. i ara, pues, hòstia, ja he escoltat... Jo Si al final m'he tot- quedat sumant la seva edat, I ja m'ha donat igual. És a dir, quan tenia 18 i tal, i llavors he detectat que té 24 anys. la cosa- No hagués arribat si no la sapigués, La cosa és que 25. s'ha de remar junts, Clar, que tothom faci el que vulgui, si ho fa en català. Sí, és que és exacte. això. Però bueno, si pot ser que hi hagi una mica més de... Disrupció, home, No, sí, i no disrupció, si està bé que hi hagi coses que no siguin criticant i dir-li que el Xocas és un gilipolles. Si no Però passa fora res. correcció política, fem una cosa simplement atractiva. que els que sí que volen dir que el Xocas és un gilipolles se'ls deixi algun espai. És que... Ja Exacte. està. Completament Qui té d'acord. la veu És que serà la el mateixa psicòleg. sotana no ha trobat l'espai. La Que- sotana no ha trobat Que l'espai. la Berta Aroca s'ho quedi tot. La Juliana, sí, sí. Perfecte, si et sembla bé, però
15 minuts que li deixin a algú. Però és que tenim No a mi, repeteixo, és que jo no vull anar. Tenim l'exemple de la Sotana, que al final s'han hagut de buscar la vida pel seu propi compte, perquè és veritat que No, i la Sotana ha entrat als mitjans, però és que però com a producte d'ells, únic, ha hagut de impossible. buscar-se la vida. I en tot cas la Sotana ho ha aconseguit perquè són I ha la gent rebaixat. més brillant de Catalunya. Total. O sigui, són els millors i això Sí, no hi ha... I hi ha una mica més de correcció política, però que és normal també, Sí, perquè home. arribes a molta més gent. I l'edat, tots I l'edat, frenarem sí, en algun sí. moment. Sí, hi ha una mica més, però també hi ha perles programa rere programa. Jo crec que això és una bona senyal i amb aquest missatge crec que ens hem de quedar així de clar per tancar la tertúlia, perquè sí, se'ns ha passat el temps, toca tancar... Xapa espectacular. No, al contrari, jo no volia tallar perquè això Empatitzes, és superinteressant i com que no es poden treure tants clips d'això, vull que la gent ho vingui i ho escolti perquè realment és una càtedra, no?, que en diuen ara. Sí, tal qual. Ja. Som el Pep Guardiola del podcasting. Espectacular. Vaya tela, vaya automamada. En definitiva, jo el que voldria és que abans de marxar recuperem un dels formats que més ens agrada, no és així massa bé? Sí, Va, hosti. jo volia comprar-me un pis, Hòstia. Vale. però no em podré comprar un pis mai perquè Barcelona és molt cara, Barcelona és una merda i perquè no vull viure fora del barcelonès. Aleshores, el que vull que fem aquí en 5 minuts, si pot ser més que en 10, és que triem quin és el pitjor poble o ciutat del barcelonès. Que no el va jugar. No, barcelonès com a província. No, Perdó, afirmatiu. província de Barcelona. Ah, doncs sí que entra. Sí que entra. Sí. Entra la vostra merda Vale. i entra la merda del meu company Adrià Lúria, Castelldefels. Millor i pitjor, Vale? Bracket. Com anem de geografia? No, bracket el pitjor. Vale? Bracket del pitjor, que és jo us diré dos, us dono dues opcions, Bueno, doncs sí, perfecte. triem la pitjor, Ja, vinga, fot-li. anem avançant rondes fins a guanyar. Vale? Home, vale. Comencem Això és sense el... TikTok que fa com el capot. Sí. TikTok con... Come- sí. Ping-pong. Comencem amb Barcelona contra Sabadell. Sabadell. El pitjor. El pitjor, Sabadell. Sí. Sabadell. Ok, Sabadell. Seguim amb Sant Cugat contra Mataró. Jo participo aquí o... Tu també participes. Vale. Han dit dos Sabadell, llavors guanyant. Sí, no, jo també anava a dir Sabadell. Sant Cugat, clar, però segons quina perspectiva, el pitjor de què? El pitjor... Jo per mi Sant Cugat. Però O si sigui, viu bé. Sí, però em fan Molt de fàstic riure, els picos. I a part, Estem parlant pel que vulgueu. És el pitjor en general. Clar, depèn d'en quin poder jo és que adquisitiu. Banco Martorell o... No, Mataró. Mataró. Penseu Hòstia, en les Cocoa. santes, jo, tio. Cocoa. eliminaré Sant Cugat. És una cosa que no Sí, m'agrada Sant gaire. Sant Cugat Va. no pot decidir. No, el no, Bladan no. Núria, tio. No, és que ja perdo. A Mataró el Marc i jo em sigo molt feliços. Sí, hem anat Vale. a les santes. Són... Qui hi ha d'allà? Jo he anat a Els Cocoa... de Tiet són d'allà, no? Sí. De Mataró? Sí. Per això Jo he ho anat fem. a Cocoa allà... Vamos, Bueno. per fi. Vale, ara se'ns sumarà el Balada. Santa Coloma contra Badalona. Pitjor. Jo Santa Coloma perquè està el Rufián i perquè jo a Badalona li tinc cert carinyo perquè he estat bastantes I vegades. perquè hi ha Xavier García Albiol, no? També, Sí, segurament. i el segon millor arbre d'Espanya. Això és Santa veritat. Coloma. No, teòricament més és el alt. primer, no? És el més No, alt. L'ha segon, superat segon. el de Vigo. el de Vigo. Ah, sí, ell creia que deia que no. Sí. Vale, la ciutat de l'Espanyol, Cornellà o el Prat. Jo al Prat. Amb ampliació El Prat és d'aeroport pitjor. o sense? Clar. Cornellà Li està... farem una dels Estopa. Sí, i a la Paula El Gono. Prat últimament, bueno... va, jo també... El Prat últimament què? No, està millorant molt. Està bastant bé. El centre està molt xulo. Sí, Per sí, què? sí. Per què? Perquè s'han Ah, gastat molts diners perquè han no rebut era molts. ironia? No, està guapo. Perdó. No. Jo seguiria votant el Prat, igualment. Per tant, ens Sí, quedem sí, al Prat, eh? Sí. Endavant al Sense Prat. cap mena de Com a dubte. pitjor, vale. Això va folladíssima. Sí, és la Ritme, és la ràdio ritme. Sí, la Vaya ràdio ritme, ritme. Álvaro. Gavà, que és el gran rival de Lúria, o Castellà del Vallès. Castellà del Vallès està aquí no perquè tingui molts habitants ni res, sinó perquè és el poble del Meller. I... Ens hem de quedar amb un, d'aquests. El pitjor. El pitjor? Dels dos. Gavà. No, jo l'altre. Jo Castellà del Vallès. Jo també, perquè em sí. pilla molt més lluny que Sí. deia No, Errejón. jo tinc arguments, per defensar Castellà. Jo l'únic argument que tindria és que Pau Meller, no? si menja bé, I viu al sobretot Pau al Mas Meller, Humbert, Sí, senyor. Però- Jo tinc amics a Castellà de futbol, És però... poblet de muntanya o què és Bueno, això? la muntanya del Vallès. és, La sí, és muntanya del Vallès. És Vallès, realment. Exacte. Però ens quedem amb Gavà, home. Va, Esplugues o Terrassa? Pitjor. Terrassa. Pitjor, Hem de Sí, dir. Terrassa. Terrassa. Sí, sí. Esplugues és... Xavi és d'allà. Xavi la Queen, sí. Lil Dami. El Lil Dami. Jo espera, Jo espera, si arranco. Home, Vale. Òscar Andreu és de Terrassa. Hosti, Un altre. Vale. Per tant, pitjor. Vale, Hospitalet, Molins de Rei. Epa, Home, aquí només per al·lusions. La meva família és d'Hospitalet, tio. Hòstia. Són de Collblanc.
No, però me la pela la meva família. Anava a dir. No, Hospitalet. Sí. Vale, molt bé, pensava que tiraríeu... Una posició de Molins, tio. Bueno, però com? A l'LH? No, fora. Ja, sí. L'Hospitalet és not Vale, Barça. Castelldefels o la ciutat esportiva del Barça, és a dir, Sant Feliu de Llobregat. Castelldefels, no? Buah, Sant Fe em fa molt de fàstic a mi, tio. Sí, a mi també. Gràcies. Sant Fe. Vale. Gràcies. Anem a les següents eliminatòries. Ja ens la carregarem, no et preocupis. Anem a les següents eliminatòries. Sabadell-Sant Cugat. Sant Cugat, jo, tio. És que a mi no m'agrada Sant Cugat. Jo aquí... Hòstia, jo diré Sabadell, tio. Ja no. Desempatem Ui, entre... empat tècnic, Desempatem entre Balada. però és a dir... Ells dos també. Vale. Hòstia, Lúria, tu primer, tio. Jo diré pitjor Sabadell. Si tingués poder adquisitiu, no ens enganyem, viuríem a Sant Cugat. Balada pot empatar i jo desempato. És que aquí ve el tema, jo no estic segur, però em quedo amb Sant Cugat. Desempato Si jo. tingués poder adquisitiu aniria a Sant Cugat, és com tot el discurs de no, fem el podcast en català. Són TikToks. Però si algú m'oferís anar a Espanya, us donam pel cul. Però És que això ens passaria a tots. Gerard Romero. Un concierto económico que nos pueda beneficiar a todos. Una amnistia tonta. Vale. Santa Coloma o el Prat? El Prat. Jo ja sé que guanyarà Santa Coloma. El Prat. El Prat pitjor. No, Santa Coloma. Pitjor Santa Coloma, pitjor Santa Coloma. Balada. Endavant. Va, seguim a Castellà del Vallès, Terrassa. Terrassa. Jo seguiré dient Terrassa, Castellà no es mereix tant. Terrassa. Out. Xavi out. Vale. M'agradaria molt un Sabadell-Terrassa a la final, però seguim amb Hospitalet contra Sant Feliu de Llobregat com a pitjor poble de la província de Barcelona. Sant Feliu, ho comprem. Una cosa, però què ha passat Castelldefels? Endavant. Sí, no, hem salvat Castelldefels. No. Hem salvat Castelldefels, Clar, vol dir tant, que no hem passa. tirat endavant Vol dir que Castelldefels Sant està Feliu. fora ja. Perdó. Vol dir que està bé. Clar, sóc subnormal. Sí, correcte. Jo també... Des del bany ho he escoltat, Jo també em carrego Sant Feliu. Vale, sí. Ens carreguem Sant Ens Feliu. estem carregant, oi? Àlex, si no ho estic fent. Sí. Ens estem carregant, vull dir, no. Això ho estic jo fotent al revés. Soc molt lent, Sí, La que jo com a voto és la que pitjor. no vull. Vale. Exacte. Sí, on no hi ha... Acostuma a fer-ho. Vale. Sí. Això ens passa també. Mira que crec que no no és un format molt complicat. No, zero. Fer-vos triar entre dues opcions, la pitjor... Ens passa sovint, també. Potser el proper jocs. cop, com que sou 4 homes disfuncionals, el proper cop ho faré molt més fàcil, en plan, vale, quina no voleu? O donar una opció i No, tots... Aquesta. Pegatines visuals. Vale. Pels del TikTok. Queden dues semifinals. Vale. La primera és entre Sabadell i Santa Coloma. Avançarà No, La pitjor és... com a pitjor, Santa Coloma. Santa Coloma, És que Sabadell. Carles, Santa Coloma, tio. vale? Tenim 2 Santa Coloma. Santaco. Vale, Santa Coloma. Definitivament, No us deu escoltar ni una persona a Santa Coloma. Gabriel Rufián. Ojalà, tio. Ojalà. Jo el vull portar a la Riota, Tenim però... pendent, ens va dir que vindria, però... Sí o no? hòstia, que heavy. Per fi Ens va dir interessant. quan acabés les Ens va dir- eleccions, ens va dir- però no acaben mai. Ens va dir, Cuando salga del Congreso. ens va dir, quina mandra, però sí, que he de venir. Sí. Vaya màrtir, I entre Terrassa i Sant Feliu de Llobregat, el pitjor... Mira, va, jo aquí salvaré Sant Feliu de Llobregat, a la merda de Terrassa. Jo no, tio. És que a mi els pobles aquests de 250.000 habitants... Capital que de són- comarca, A tio. mi... Va. Bueno, va, sí, va, ja sí que Compartida. malament No, els què dos. collons, a la merda, Sant Feliu de Sí? Llobregat, Va, que pues volem Sant ser Feliu. nosaltres la capital. Vale? Castelldefels D'acord. hauria de ser. El pitjor poble Ojo, de la província de Barcelona és Santa Coloma de Gramenet o Sant Feliu de Llobregat. Marc, Sant Feliu de Llobregat. Carles, Sant Feliu de Llobregat. Balada. Ens fotrà una pallissa al camp dels pajaritos. Sant Feliu per desconeixença. Sant Feliu, Per desconeixença. Lúria, m'interessa el teu vot igualment. Castelldefels, capital de comarca, Sant Feliu de Llobregat a prendre Però pel que sac. diu encara remena un castell. Sí. L'orgull No, aquest per ja això, veus tu. per això em carrego Sant Feliu de Llobregat, perquè Castelldefels, capital de comarca. Vale, Segur. no penso mirar la càmera perquè seria fer-ho pels clips, però Sant Feliu de Llobregat... Sant Feliu de Llobregat és el Bravo. pitjor poble de la província de Barcelona. La resta de províncies, a mi Molt bé. personalment, no m'interessen. Bravo. No, gent que ens escolta que sigui de Sant Feliu. Insulteu-nos. No anava a dir, comenteu que us... No, insulteu-nos perquè és el que anàveu a Sí, fer abans que us insulteu-los digui. a ells. També. Que, Sí, que això ho veureu Som en els aquest que- programa, Exacte. no en el nostre, on Sí, sí, sempre
no aneu a ells, que ja han tingut prou amb el de Vinícius. Com? Hòstia, que maco va ser allò. Sap molt de greu, tios. Sap molt de greu perquè jo seguiria moltes hores aquí. Jo no, perquè vaig borrar. Jo he de greu. pixar. Porto Jo un ho he mes sense fet. veure i és el primer dia que veig, tio. Marc, Hòstia, això no em és diguis amor, que em sento amor al culpable. podcast, Sí, sí. Jo no portava un mes sense veure, potser portava hores, però... Jo portava des de divendres. Voleu fer la falca aquesta que heu fet al principi? No, Ai, quina ressò que... Jo portava des de divendres perquè vaig sortir amb Claving Up. Sí, senyor. Me la descarregaré. Fes-ho i comparteix. Portes a la criatura a la discoteca. No, I m'ha conyes, agradat, És l'únic que no anirà, segur. M'ha agradat, Tu li expliques com funciona el rotllo. I una d'amics per fer-la servir. En definitiva, que soni el bisbal, Xavi, perquè és hora d'acomiadar-se. Com sempre, estimats oients i la gent que ens veu, que com deia abans és una cosa que em sorprèn perquè per mi això, doncs, s'hauria d'escoltar i punto. Moltes gràcies, una vegada més, una setmana més. Marc, gràcies per venir una altra vegada. A vosaltres. Un plaer. Carles, A debutant vosaltres, aquí. un plaer. Mil gràcies, el plaer és nostre. Podcast agermanat, ja. Sí, Sí, totalment. no? Sí, totalment. De fet, els hauran de portar, no? Farem Els hem de cosetes. portar, I us hem de donar les gràcies perquè, sobretot al Marc, perquè va ser el primer convidat que ens vas com apadrinar una mica. Sí, I això no. sempre... És que em calleu bé, tio. Us dic de bo, És que ens veu cara molt bé, I mira collons, que això les coses com costa són, molt perquè jo sóc un tio que normalment... Ets un hater, tu. Marc, Mira. hòstia, és que Mira. no som de fer gaires amics, No, però la zero, veritat zero. és que... Hòstia, Em calleu molt bé i els convidarem un dia. Sí, a la sens Riota. dubte. Serà molt maco. Farem cosetes. Sí. Endavant. Jo encantadíssim. Núria Massaguer, un plaer. Miller, allà on siguis, que no et mati cap tauró o coses d'aquestes. Audiència, ens seguiu a les xarxes, campanetes, YouTube, aquestes merdes que ja desconec com polles es fan. No tornem la setmana que ve perquè farem pont, així de clar, ja ho diem, farem pont, però recordar, ara i sempre, Puta Real Madrid!